Jo tinc des de fa 8 anys aquest projecte de Typical València. Tinc una botiga al carrer Cavallers i la parada del Mercat Central, on estem ara. I en aquest projecte jo el que sempre he volgut és difondre el patrimoni d'aquesta ciutat, no? A través de la il·lustració. I l'editorial Drassana coneixia molt bé el meu projecte, les meves il·lustracions, i quan vaig fer l'il·lustració de la façana del Mercat Central, ells van contactar amb mi, Felip Bens, i em va proposar fer aquesta adaptació per a la novel·la de Rafa. Jo a Rafa el conec i la veritat és que em va fer moltíssima il·lusió. Tenim moltes coses també en comú, no? Aquesta part nostra de botiguers. De fet, jo a Rafa sempre li compre els llapises amb els quals jo dibuixo i era una miqueta com tancar el cercle, no? I llavors aquesta il·lustració té ja la seva història, el seu relat, i connectava molt bé amb el relat del llibre, i crec que és una connexió fantàstica.